La llista de medicaments que les infermeres catalanes poden indicar sense necessitat de la preinscripció d'un metge s'ha ampliat. Des d'ara ja poden indicar medicaments per tractar cremades i ferides. Aquesta nova competència permet millorar l'accés de la ciutadania a la seva medicació i agilitza i fa més eficient la dinàmica als centres de salut, evitant duplicar visites. Al final tu fas la cura al pacient, veus quina medicació o quin tractament li has de posar, no? Fas la indicació i directament fas la prescripció. Ja no has de buscar el teu company que te la pugui validar, la recepta, i clar, pel pacient és molt més fàcil, més àgil, no? Perquè ho té tot en el moment, acabes la visita i ja se'n va amb el tractament, i per la infermera també és que és la indicació ja la fèiem abans, no? I l'única cosa que feia el company era validar-te la recepta aquesta que havia fet, no? La prescripció. Aquesta mesura se suma a l'activitat que estan realitzant les infermeres des del gener del 2021, acotada fins ara a indicacions de productes sanitaris i medicaments que no requereixen prescripció mèdica. Actualment poden indicar medicaments per a cremades, ferides, hipertensió i s'espera que properament també ho puguin fer per a diabetis i ostomies. Hi ha pacients que potser van a comprar, no sé, un Algidol, no? Però no saben quant de temps s'ha de prendre i tot això. Això és important, la posologia, el temps que ha de fer el tractament. I això la infermera fa aquesta indicació i ja directament la pot prescriure. I després tenim tot el material de cures, de sondes, de venes, de gases. Tot plegat reforça el rol autònom d'aquest col·lectiu professional. Que són coses que ja fèiem, no?, de fa molt de temps, i ara és doncs, això, no?, de tenir la... Jo crec que aquest tractament és l'adequat, i l'indico i no d'esperar, no? O sigui que realment sí que per les infermeres ha sigut un pas endavant i esperem que siguin més endavant, no? A l'atenció primària, més de 6.600 infermeres i infermers ja han enregistrat més d'un milió d'indicacions al sistema de recepta electrònica.